Ahora está morter. Però has carregat la bateria? Tinc a tope. Home, no me l'he gastat, que ara estic com 98. El pla de corral. Hola, corral, mones. Sí. El que vulgui vindre ja ho saps. A quina hora estarà a l'esmorzar? A les 10 i mitja. 10 i mitja? No anem a Enova, això. Sí, però podem anar al Nova i tornar, dels 10 i mitja sí. Ens convida a esmorzar al Jan. Això no m'ho crec jo, ni Girona no està. Quina part que... Va, Dili. Pues va, anem. Va, Jan, vés-hi en comana. No. Comana no, qui té que vindre? Jo. 2, 3. No la moran allà en Enova. Va, anem a esmorzar a l'Enova, Jan. Ara, deixa-ho. Què passa allà? Hola. ¡El portero! Pues no torni, que si no passem un poc. Anem. Hòstia, tio, no veig res, tio. No veig res. Que si no, no giran des de darrere. Està clar, Sí, a veure. Ahí davant pararé jo, faré un vídeo d'estos. Aneu parant també, s'ha de dir. Amunt, no hi sereu! Carro! Turbo, creo que no la parada. Tiene más força, hola. Yogi. Vamos.
Espera't una miqueta, és gravaré, saps? Espera't. No, vas tirant tu. És per aquells que no, davant. És per aquells que neix. Vamos, vamos! Olha a pedra essa que tinha assim. Olha que tinha na pedra aí. Munt. Cuidado la pedra, tinha na pedra aí. Vamos! Cuidado la pedra esa que hay. Tírale. DJ Schoolboy. Ah, Camilo, esta sí que l'ha feta jo, però és des d'allà, cara per acá sí, agarrar-la des d'allà. Al revés. Ja baixava en la carretera. I no has canviat l'enganx i no l'has canviat. La poden tenir uno nou i li va posar un enganx nou. Mira tu quina vista té. Vamos, vamos, el turbo! No va falta ficar-li el turbo, home, tu ahí... Res, palo seco! No ens ha fet la bicicleta. Vamos! Ah, aneu tirant, va. Vamos, vamos, tira-li! Sí. Vamos, vamos. Vamos. Hostia puta.
Ai. Mare. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Who lives in a pineapple under the sea? Absorbent and yellow and porosity. Nautical nonsense be something you wish. Then drop on the deck and flop like a fish. Ready? SpongeBob SquarePants. Are you ready, kids? Who lives in a pineapple under the sea? Was it all in fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Fantasy. Where are you now? And now dream. The monsters running wild inside me. I'm faded. So lost, faded. So lost, faded. These shallow waters never meant what I needed. I'm letting go at deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Però pots baixar cap a baix o què? Anava a dir que va. Una miqueta buida, sí, però jo crec que pots baixar. Avisaré aquells. Avisaré. Abaixa poquet a poquet. Crec que Joaquí ha punxat, eh? Tot el dic. Jo m'he banyat de veure les vistes. Camilo, crec que Joaquí ha punxat. Joaquí. Joaquí. Per ell també es pot anar recte, eh? Sí, per així, per Sí, allà. eh? Però peguen la volta. Era la màquina! Vamos! Cuidado, no m'estropees la bicicleta meva, que tinc ahí. Serà una dura jornada. Prova-li tirar-li l'espuma, que no sé. Espuma sí, i no després ja podem Tall no n'hi ha res. Si no és d'això ja... Posem-li l'espuma. I si la carregueu de brosso? També, Posem d'alta o... Canis, això és com en boxes de la Fórmula 1. Uno en cada roda, per favor.
Sí, ahí mateixa. ¡Vamos, vamos! Era, a més, sí, ahir vaig estar una miqueta més xungo. Vamos! Me caguen el Ramon, per on t'has tirat? Hòstia puta! Lánzala, no frenes molt ahí. Eso es. Ahí. Canvia de bicicleta, ahí se queda no la veia. Uy, vamos a derrapar con las motos. La sort que no s'ha agarrat la línia recta. La s'ha anat de costat. Mira que s'ha fet el carajillo tot, ja. Aquest no és dur, tu.